l'hora baixa dins l'horitzó. Bon dia. Parla'ns del teu sumoll. Doncs, bueno, aquí tenim el sumoll de Vinyes de l'Albà, és un sumoll amb criança, un sumoll de l'any 2014, d'una varietat autòctona, que és el sumoll, una varietat molt plantada a principis dels anys del 1900, i també la varietat més arrencada perquè en queda molt poquet i és molt residual. Molt bé. I algú més ens vols parlar? Algú més? Perdona. Vols parlar? Sí, o del celler, si volguessis. Bueno, Vinyes de l'Albà és un celler de la Conca del Gaià, estem al costat del monestir de Santes Creus, un celler petitet que apostem per les varietats autòctones o les que sempre els nostres avis havien plantat, i bueno, i ja està, això és el que som. I alegria, ses vees deixaven de riure i els dies s'acaben.